del Salón Noble d'este palau, d'este que serà dins d'un mes un gran hotel. I així està l'arquitecte, que en primer lloc enhorabona per la restauració, perquè s'ha fet una, jo diria, una harmònica relació de l'arquitectura històrica del segle XVI i l'avantguàrdia. La restauració ha tingut en compte tota l'arquitectura, s'ha ressaltat tota l'arquitectura renaixentista, típica d'esta zona del Maestrat. S'han fet 3 suites, que no n'hi havia, un spa a la coberta, una zona en sauna i una zona molt acondicionada, i després s'ha renovat tot el tema de la cafeteria i el restaurant. I això és potenciar el turisme d'ací, perquè així podrà vindre molta gent, no? Exacte, és la comarca, ens encanta. Els meus arrels són també de prop d'ací, de Castelló, de la zona de Sant Mateu, i la veritat és que té unes qualitats tant gastronòmiques, culturals, històriques, de paisatge, per supost. Jaume, quan es farà la inauguració? Jo crec que en un parell de mesos això estarà operatiu. Un referent que serà este palau per al turisme, un atractiu del Forcall, un poble, torna a dir, m'agrada dir-lo moltes vegades, al voltant dels 600 habitants. Però els Reis arriben a tots els llocs. Jo m'imagino que estarien per ací, com van arribar a Castelló. T'han dit moltes coses, Jaume? Bueno, el que desitgem els arquitectes en aquesta època és treball. I això, afortunadament, tenim. Un bon regal que han deixat els Reis ací al Forcall. Però els Reis han vingut per la mar, han arribat en helicòpter, han arribat de totes les maneres, perquè tenen una màgia especial per aportar il·lusió que han portat als xiquets i als majors.